La badia de Cienfuegos es troba a la costa sud de Cuba. Pertany a la província del mateix nom. És una badia de borsa amb una àrea de 88,46 quilòmetres, que ha tingut el privilegi de ser una de les més estudiades del país per múltiples raons, entre les que destaca la ubicació geogràfica al construir un lloc excel·lent com punt d'avituallament en el tràfic marítim del Carib. Palmira és una ciutat ubicada a uns 12 quilòmetres al nord de Cienfuegos. Limita al nord amb el municipi de Lajas, a l'est amb el de Cruces, al sud-est amb el municipi de Guanayaguá, al sud amb el de Cienfuegos i a l'oest amb el municipi de Rodas. Aquest lloc compta amb unes tradicions culturals africanes molt consolidades, especialment per les comunitats Yoruba, dedicades al culte dels orixes. Santa Clara és la capital de la província de Vila Clara, que al costat de les províncies de Cienfuegos i Santi Espíritu va formar part de l'antiga província de les Viles. Té una població estimada de 217.000 habitants aproximadament. És un centre comercial i de comunicació localitzat en un nus de carreteres i ferrocarril. També té un aeroport. La ramaderia va ser l'activitat tradicional fins al segle XIX, en què la canya de sucre es va tornar important. El processament i comercialització de tabac té lloc a la província. Santa Clara, capital provincial, va ser fundada el 15 de juliol de 1689. Va ser presa militarment pel comandant Che Guevara el desembre de 1958, durant la revolució dirigida per Fidel Castro contra Fulgencio Batista. Entre els mesos d'octubre i primers dies de desembre de 1958, la tirania va preparar un tren blindat. El seu objectiu seria el seu trasllat cap a la part oriental de Cuba per reforçar militarment l'exèrcit batistiano en aquesta zona. El tren, integrat per membres del cos d'enginyeria de l'exèrcit de Fulgencio Batista, va arribar a Santa Clara el 24 de desembre de 1958 i la seva composició era la següent. Dues locomotores, 22 vagons i un cotxe motor explorador, així com 408 efectius entre oficials, soldats i enginyers militars i una gran quantitat d'armaments. El 28 de desembre de 1958 va començar la batalla de Santa Clara per les tropes rebels, que comandades per Ernesto Che Guevara van avançar per la carretera de Camajuaní cap a la ciutat. A la nit del 28 varen destruir la línia fèrria per facilitar el descarrilament del tren. En hores del migdia del 29, al ser desallotjats els defensors de la Loma del Capiro, aquests es van refugiar en el tren blindat, que va avançar ràpid cap a la ciutat. Fustigats pels combatents rebels i en tractar d'afogar-se, cauen a la línia fèrria destruïda, de manera que el tren va quedar immobilitzat. Les armes ocupades van ser immediatament posades en acció i en mans dels combatents rebels van contribuir a l'alliberament definitiu de Santa Clara. Després de la presa del tren, van anar caient els diferents punts atacats a la ciutat, fins que el dia 1 de gener de 1959 es produeix la rendició incondicional del regiment número 3. El mausoleu del Che Guevara és un monument a Santa Clara. Alberga les restes del polític, guerriller i dirigent comunista cubà, argentí, Ernesto Guevara, i més de 20 dels seus companys combatents, que van morir el 1967, durant l'intent de Guevara d'impulsar un aixecament armat a Bolívia. L'àrea total inclou una estàtua de bronze de 22 peus del Che,
que és coneguda com el complex escultòric Ernesto Guevara. Guevara va ser enterrat amb tots els honors militars el 17 d'octubre de 1997, després que les seves restes exhumades van ser descobertes a Bolívia i retornades a Cuba. El mausoleu, ampli i diàfan, a l'estil grandiloqüent, tant del gust dels Castro, consta d'una estàtua del Che, esculpida en bronze, de 100 metres d'altura, i adornada amb la seva famosa frase «Fins a la victòria sempre», conegut com el Memorial Ernesto Che Guevara i construït el 1988, en complir-se el 30 aniversari de la famosa Batalla de Santa Clara.